Aprovació del Pla Local de Prevenció d'Incendis Forestals de Benaguasil. Alguna intervenció? Compromís? Compromís? Bé, el que volguérem, almenys en el nostre grup, és escoltar primer, per part de l'equip de govern, el pla, encara que siga evidentment a grans línies, què és el que s'ha fet a l'elaborar el pla local. Evidentment l'hem llegit, però pensem que no estaria de més que comentar alguna cosa al respecte. Bé, val, home, sí. Teniu la còpia? Que la tenim, correcte, però igual que quan el nostre grup presenta una proposta, evidentment, que la defèn, entenem que per part de l'equip de govern hauria de defendre's l'aprovació del Pla Local de Prevenció d'Incendis Forestals. Zoe? Sí, bona vesprada. Jo tenia unes preguntes. Suposo que això ho haurà redactat un tècnic. No sé si així podreu contestar-me-les o, no sé, o concerte una cita en ell, però en principi són... Jo he vist altres plans locals i en general sempre tendeixen a simplificar-ho tot molt per a facilitar la feina del control després o bé dels guàrdies rurals o bé dels forestals i demés. I així he vist que n'hi havia, a banda de sí que diferenciar entre el que seria parc natural i no, que és evident i és normal, dependint de l'època de l'any, no sé, ho veig un poc liós. Uns hasta les 2, els altres hasta 2 hores abans que s'amagui el sol, tal. No ho sé, diré de menys que sigui un poc més simple per a que la gent ho capte i per a facilitar un poc la feina de controlar un poc aquests focs. Però que és una cosa un poc de gustos i de tal. I després veig un poquet coses que se queden un poc a lo millor curtes. No sé si cap la possibilitat que això li ho digueu al tècnic abans d'aprovar-lo del tot o si ja no se pot tornar enrere. Però, per exemple, se diu que se dispondrà de agua y los medios que considere oportunos. Quina quantitat d'aigua, quins mitjos, hauria d'intentar concretar un poc. No és el mateix una garrafa de 5 litres que a lo millor el que realment diu la llei forestal, que a lo millor que és el que diu la forestal, que és una motxilla i 2 garrafes de 30 litres, o que la càrrega de les hogueres serà moderada. Moderada, parlem d'un volum o parlem d'algo, no sé, per a concretar. Són a lo millor tecnicismes, però que n'hi hauria que a lo millor concretar un poc més, perquè a mi, per exemple, demano un permís de crema i me diuen que la càrrega sigui moderada i puc considerar que siguin 1 metre cúbic o 50 metres cúbics la foguera. No sé, tire de mesos que se concreta un poc més coses tan importants com aquestes, sobretot el tema de l'aigua. Quina quantitat d'aigua i quins mitjos? Una motxilla, que és lo habitual, o una cuba, Pues igual que los permisos no tendrán validez en los días de viento. Si iniciados los trabajos se produjera la aparición de se suspenderá inmediatamente la operación. Sí, però quina velocitat de vento, quina direcció de vento. Pues així n'hi ha certs punts que crec que faltaria concretar un poc, que no estaria de més. Crec que és una crítica constructiva que parlarem en el tècnic i potser ho especificarem una miqueta més. Per lo general és normativa i tal, i no hi ha res que dir, però potser aquests punts on se pot especificar un poc més crec que facilitaria molt el que la gent sàpia o la gent sàpia quan se pot o quan no se pot. Gràcies. S'ha de dir que s'ha redactat el plan en base al document en els contenidos mínimos que publicava ERSA en l'any 2012 i s'ha seguit aquest esquema. Pot ser que potser se deurien puntualitzar coses, fer més esquemàtiques altres, però jo penso que això té que ser la Direcció General de Prevenció d'Incendis la que ens té que dir si el contingut i el que s'ha especificat és correcte i si no se subsanaran el que al final ens diguen que són els tècnics competents que ens ho tenen que especificar. Vols dir que això ha passat després i tu tornes darrere si n'hi ha alguna cosa que no sigui suficient? Sí, perquè a més, dins del pla de prevenció teniu l'esquemeta de quin és el procediment d'aprovació
se passa, se fa un informe per part... Ho teniu així i ho tens també en el pla de prevenció. Serveis territorials, n'hi ha un informe del tècnic dels serveis territorials i hi ha una subsanació de possibles errors entre dins del procediment. Bé, perfecte, però bueno, si el podem dur un poquet més... que me paregués bé, però que si el duguérem un poquet més concret no estaria mal tampoc, penso. I dic que no és una crítica, ho ha fet un tècnic i tal, però és que són coses que tens que saber realment què és el que t'explica. Igual que hem fet el plan de quemes, l'hem revisat, s'ha actualitzat i l'hem passat a la direcció general corresponent i s'ha aprovat a la primera. Pues, depèn dels criteris tècnics i de més, consideraran si hi ha que concretar, se concretarà per supost i si no, pues, ho aprovarà. Bé, doncs passarem a la votació. Vots a favor d'aquest punt de la proposta? Senyor Segarra, volguera fer només un... És que com antes he demanat, si algú vol intervindre, si no ha volgut... Home, ja, però el que he comentat jo és que volia primer escoltar, diguem, la defensa, diguem, de la proposta d'aprovació del plan per a després fer parell de comentaris al respecte. Esperes que crec que Ciudadanos havia alçat la mà també, no? Pues compromís. Bueno, en primer lloc, simplement comentar que a nivell tècnic, la veritat, no ens ha donat temps a rebre dels nostres companys de València, diguem, els criteris tècnics que segueixen en quant a l'elaboració d'un pla local i, per tant, a nivell tècnic, diguem que no podem fer cap de comentari. El que sí que volia era fer un comentari i és que m'ha cridat l'atenció en la pàgina 32 del pla local es parla dels mitjans de vigilància del terme municipal de Benaguasil. Ahí hi ha un apartat que parla de recursos de policia local, es parla dels automòbils, motocicletes i parla de que hi ha 23 efectius més un auxiliar i per contra després en el pla local de Cremes, en la pàgina 10, ahí es parla de que n'hi ha 19 policies. En qualsevol cas, és a dir, volguera que m'explicara la discrepància de xifres a què respon, però en qualsevol cas, el que sí que me dona la impressió és fins a quin punt en la dotació que actualment hi ha de policia podem fer front, és a dir, diguem que cobrís totes les necessitats que farien falta per a... Anem a veure, si em deixen acabar. Simplement estic preguntant si això és correcte, si no és correcte, que per un costat apareixen 23 efectius més un auxiliar i per un altre costat es parla de 19 policies. La plantilla que tenim actualment de policia quina és? A veure, nosaltres tenim uns puestos de treball. I jo no sé si ahir fa referència a quan antes n'hi havia menys agents, perquè fruit dels convenis firmats en altres ajuntaments n'hi havia més perquè són de fetges diferents. Hi ha hagut així una incorporació ràpida, crec que és de 4 agents. Però en independència de tot, els policies són els que estiguen, perquè te poden demanar comissió de servicis, qualsevol altre policia o pot agarrar i donar serveis, seran els que n'hi hagin. El tècnic haurà fet aquesta referència en base a que li hauran passat els datos. Jo no vull dir que el tècnic està dient ninguna incongruència. Li hauran passat els datos i en un moment determinat són 19 i després potser són 23. Pot ser que potser sigui perquè és que han vingut els nous, no tinc ni idea. Ernest, a veure, pot ser perquè el plan de quema se feu previ al pla de prevenció d'incendis i pot ser que durant aquest termini s'has que incrementar el tècnic no té que agarrar i opinar sobre aquestes coses perquè no són opinables, entre altres coses perquè qui té que pagar l'incendi no és la policia local. La policia local ajuda, la policia local coadyuva, avisa als veïns i se fica a fer, fins inclús a vegades, el que no toca. Però el que és la direcció i el que és la competència d'apagar, d'extingir un incendi, és de la direcció general, que porta les competències d'extinció i són a través dels professionals que n'hi ha o bé dels bombers o dels brigades. Perquè, a més, molts viatges el que diuen és que no n'hi ha cap voluntaris
perquè se fiquen ells en situacions de risc per a la seva integritat física. Però no deixa de ser un dato que està fet en fetges diferents. Val, però el que sí que comprenc perfectament el raonament que fa vostè respecte a, diguem, a lo que ja hi ha un incendi, evidentment, diguem, hi acudiran bomberos i demés, bé, molt bé. A nivell de prevenció, és a dir, partint de la base de que de moment no hi ha cap incendi. Entenc, i si estic equivocat, que me diu, que m'ho explica vostè i ja està, i jo penso que ho entendré, que una de les funcions que entenc que la policia local té és, d'alguna forma, diguem, eixa llavor, diguem, de col·laborar, no és l'únic responsable, però sí col·laborar en la seva forma o en part de les seues funcions en la prevenció, no? És a dir, per exemple, qui té que vigilar els camins rurals si estan correctament, si estan nets... Qui fa la prevenció? N'hi ha una direcció general que és de prevenció d'incendis. Qui fa la prevenció? De qui és competència la prevenció? Vol dir que la prevenció d'incendis del terme municipal de Benaguasil no és responsabilitat de Benaguasil? És a dir... A veure, dit d'una altra manera, fins inclús per a qualsevol delit que n'hi ha, qui presenta una denúncia de qualsevol delit? La policia local ho presenta a la Guàrdia Civil i la Guàrdia Civil ho presenta al jutjat. Això significa que la policia local no persegueix els delits? No, ajuda. Però significa que té les competències? No, no té les competències. Així, prevenció, vostè pot fer prevenció igual com jo. Agarrem i si fiquem a fer un cortafocs on vosaltres pensem que pot haver, sol·licitem l'autorització, anem com a voluntaris, fem el cortafocs i podem estar actuant en prevenció. Significa que som els responsables de la prevenció? No. Qui són els responsables de la prevenció? Aquells que tenen competència sobre la prevenció i que n'hi ha un servici de prevenció d'incendis. Per supòs que sí. De qui creu que ordenen les seues tarees les brigades forestals? Perquè n'hi haurà un marc de prevenció d'incendis. Claro. Una altra cosa és que a nosaltres ens facin cas en matèries de prevenció, no? Perquè, per exemple, aquest ajuntament, en la Junta del Parque, va sol·licitar que se poguera donar en total rapidesa les autoritzacions per als ramats que, a més, feien que aquesta prevenció fora notòria, fora eficaç. Que en totes aquelles situacions en les que n'hi ha matorrals que fan que creixi el foc, que si n'hi ha ovelles o n'hi ha cabres o n'hi ha qualsevol altre animal, que pogueren agarrar i que se feren en urgència. Tramitació que se feu en un ramat a Benaguasil que tarda 3 anys, desesperant. Però s'ha fet prevenció? Claro. Tot allò que mengen aquests animals que estan al costat de les canyes fa que no se cremen les canyes. Tot el que n'hi ha en la vora del riu, que sempre és el que se crema, si se porta allí millor que millor. És més, vàrem dir que se tenia que fomentar i que se tenien que donar incentius per al ramat en aquells puestos en els que s'havien produït incendis, per a que aquests animals agarraren i se menjaren això. El que després fa que el foc vagi però corrent, sobretot en els dies d'estos de calor. Ho han proposat, no mos han fet cas. Però és prevenció? Claro. Això significa que són policies locals? No. Però la prevenció va des de moltes possibilitats, tantes com les persones que vulguin fer. Una altra cosa és qui té competència. Vostè, si veu una persona que està atracant a una altra, pot intervindre, si vostè vol. Significa que està obligat? No. Però ho farà? Segurament que sí. Té competències sobre això? No. Quan vostè agarra a aquesta persona que li ha robat a un altre, la seva obligació és no portar-la al jutge, perquè vostè no té competències. S'espera que vingui la policia local o la Guàrdia Civil i si ho agarra la policia local ho portarà al puesto de la Guàrdia Civil més pròxim que n'hi hagi, d'allí d'on sigui la policia local. Això és la prevenció. Ja li dic, jo l'únic és que
hi ha un apartat ahí que es parla de mitjans de vigilància del terme municipal de Benaguasil i per això he fet el comentari, és a dir, dels efectius de la policia local. Parla de mitjans de vigilància. Així n'hi ha vigilants del mig ambient, vigilants mitjambientals, i són els que també tenen que estar mirant tot això, i estan, a més, en estiu, en una alerta total. No sols està la policia local, n'hi ha persones de la delegació del govern, com són les del Seprona. N'hi ha persones que també perteneixen a la Direcció General de Prevenció que tenen que agarrar i controlar, entre altres coses perquè després controlen els mitjos. Li diuen al que té que extingir-se. És que en aquesta zona està mal la cosa. Tingueu tot el cuidado del món i sabeu que teniu que tindre més aparatos perquè per lo que siga no està neta la zona i pot agarrar i pegar-se foc i no poden entrar les brigades. Tot és una coordinació entre tots. Però d'ahir que siga la policia local la que tingui les competències, molt li dona a la policia local. Jo no he dit això en cap moment. Vale, passem a la votació. Vots a favor d'aprovar este Pla Local de Prevenció d'Incendis Forestals? Vots en contra? Abstencions? 2. Gràcies.